L'esquí de muntanya és un dels esports de moda al Principat i l'Andorra Esquimo té com a objectiu convertir-se en una cursa de llarga distància per equips, de 2 o 3 persones que han de donar la volta a Andorra per etapes unint les 3 estacions d'esquí i les 2 valls. Aquest és el somni de Gerard Riart, el creador de l'Esquimo 6 i l'Esquimo 10, que en només 3 edicions s'ha guanyat un posicionament de prestigi com a esdeveniment d'esquí de muntanya als Pirineus. Bueno, és que l'objectiu de l'Andorra Esquimo és fer la volta al país, a fer la volta a Andorra amb esquí de muntanya, passant per refugis de muntanya. Llavors, hi ha diverses fases. La primera fase era fer l'Esquimo 6. Vam fer 2 anys, vam veure que funcionava bé i ara hem fet un segon pas, que és fer amb 2 etapes, i això no s'acaba aquí perquè hi haurà més passos, però bueno, ja tindrem temps d'arribar-hi. Ara consolidar aquests 2 dies, que la gent disfruti, que la gent conegui les nostres muntanyes, els nostres refugis i el país en general. La veritat és que al Pirineu hi ha l'Altitoi, que és una mica també un format així, però ja no n'hi ha més, i les grans curses amb aquests formats estan als Alps, que és la Pierramenta, aquestes curses molt conegudes, i bueno, també un dels objectius és arribar a equiparar-nos amb aquestes grans curses per etapes d'esquí de muntanya. Tot i que només es porten 3 edicions, l'Andorra Esquimo és una prova de gran volum a nivell organitzatiu i a sobre continua creixent sense pausa any rere any. Així ho demostra la xifra de voluntaris, aquest any 150, tots ells encantats per l'experiència. La veritat és el primer any que estic de voluntari i m'agradava la idea. Tinc una amiga que fa de voluntària ja també és el segon cop o el tercer i em vaig animar a fer-ho per provar noves experiències. L'experiència és molt maca, és molt enriquidora, hi ha molta familiaritat sobretot, però ajudem amb tot el que podem i sobretot el que organitzen ens porten molt tots ben col·locats on hem d'estar i tot superbé. Passes un cap de setmana amb molt bon ambient, amb molta gent que coneixes. Sempre estem a la Font Blanca, estem a la Ultra, ens agrada molt. És una manera de participar. De col·laborar amb aquests esdeveniments. Què tal l'ambient? Bé, molt maco. Gent de muntanya, gent molt sana, gent que li agrada l'esport. Molt bé. Amb ganes de tornar. Un dels grans secrets de l'Andorra Esquimo és la convivència de corredors amateurs i professionals. Els circuits, no enganyarem a ningú, són durs en l'aspecte físic, però a nivell tècnic és assequible. Així que tothom és benvingut. La primera etapa de l'edició del 2018 ha estat l'Esquimo 6, que uneix les estacions de Naturlàndia i el sector de Grau Roig de Gran Valira, per un entorn idíl·lic com és la vall del Madriu Perafita-Claró, sense grans dificultats tècniques. Allà anem a buscar més als fons de valls i és una etapa de molt lliscar. La neu estava ahí molt ràpida, molt bona, els paisatges eren preciosos. És un lloc que és molt maco i la veritat és que la gent va acabar molt contenta. Ha estat un gran dia de sol, però als avituallaments es nota el cansament dels participants. 30 quilòmetres de distància i 2.000 metres de desnivell bé justifiquen que les cames ho notin. Fantàstic. Tenim trencat la fixació, però bueno, anem apurant. Ens en sortirem igual. Com va la cursa? Molt bé, estic això. Sisplau! El vols pelat? Sí, sisplau. Moltes gràcies. Aigua vols? No, gràcies. Però bueno, brutal, Aquesta gent ens han posat aquí un decorat que... maquíssim, L'Esquimo 6 ha travessat el refugi de Roca de Pimes en direcció al Pic Negre per agafar direcció al refugi de Claró. D'allà, passant per l'estany de la Nou, els participants han anat a la recerca del tercer dels 6 refugis, el de Perafita. Han fet descens passant per la collada de la Mallana fins a Estall Serrer, ascensió als refugis de Lorris i a l'Illa. I els últims 10 quilòmetres consistien a anar al refugi de Montmelús, la collada de Montmelús i descens pel llac de Pessons fins a la meta, a Grau Roig, Gran Valira. Hem anat segons quasi bé tota l'etapa i al final, a la collada del Montmelús, per sort, hem vist que el primer equip fluixejava una mica i ens ha permès avançar-nos i guanyar l'etapa. L'endemà ha tocat l'Esquimo 10, la segona etapa, tot i que hi havia l'alternativa de disputar només una de les curses. Perquè per mi el primer cop, la primera cursa de la meva vida, i dic, no siguem agosarats, anem a fer la curta i depèn de com vagi ja hi tornarem. És la tercera vegada, és una d'aquestes curses mítiques que
en 3 edicions i l'hem fet 3 cops i intentarem continuar cada any si ens podem inscriure, perquè cada cop està més difícil. La segona etapa, que uneix Grau Roig, Gran Valira amb Vallnord, Ordino, Arcalís, passant per 4 refugis més, el de Siscaró, el de Coms de Jan, el de Sorteny i el de Rial. Molt més exigent que l'Esquimo 6, l'Esquimo 10 ha comptat amb 40 quilòmetres de distància i 3.000 metres de recorregut. Aquí ja passem a un ambient més alpí, ja passem muntanyes molt més grans, baixades molt més tècniques i les condicions meteorològiques també han fet que aquesta edició ha estat molt dur a nivell d'organització. Hem tingut que buscar alternatives per anar esquivant acumulacions de neus molt importants de fa 3 o 4 dies que va nevar molt i va ventar molt i va acumular molt. I la veritat és que tot el que teníem pensat, en 2 dies hem tingut que canviar alguns trams, però al final, per lo que ens acaba dient la gent que està arribant, tothom està encantat. Al traçat ens estan dient que els hi ha agradat molt, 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 que les baixades són espectaculars, el paisatge brutal i el dia està clar que ho ha fet més fàcil, tothom l'ha disfrutat. Per als inscrits a les 2 etapes, el còmul de cansament ha passat factura. Més que res, jo crec la llargada, que era molt llarga. Ara estem menys acostumats a fer tutes tan llargs, la veritat, i jo crec que és això, però tot i això jo trobo que hem gestionat bastant bé, hem sortit poc a poquet, ens hem anat hidratant i menjant bé, i jo crec que hem fet bona cursa perquè ja hem sortit amb el xip de que seria molt i molt llarg i que havíem d'anar tranquil·lament si no volíem petar. D'altres també han hagut de conviure no només amb el cansament, sinó també amb altres problemes que planteja la cursa. Bueno, la diferència de les curses individuals i les curses d'equip és que a les curses individuals ets tu contra la resta del món i no et preocupes per res de lo que pugui passar al voltant. Aquí l'equip és un pack i és una fusió. I si ell té un problema amb els gels, el tinc jo. Si ell té un problema amb la fixació, el tinc jo. Si jo tinc un problema amb les ulleres o que no hi veig, o el que sigui, el té ell. Llavors, avui ens ha passat que hem trencat la puntera, per exemple, de la fixació, hem trencat la patilleta de la puntera i no podia treure l'esquí. Ell, sense la meva ajuda, ho tenia molt complicat per treure's l'esquí tot sol. Jo li havia de treure l'esquí cada vegada per poder ficar la pell, que no ens ha fet perdre temps, no és cap excusa, ni molt menys. Però que el fet de córrer amb equip té això, i quan fas itineraris d'alta muntanya i llargs, les carreres han de ser així. Però, malgrat les dificultats, l'Andorra Esquimo és una cursa que guanya adeptes en cada edició que passa. Tot funciona, des dels recorreguts a l'organització. Jo crec que és una de les curses més maques que he fet, No per res, vull dir, he anat a la Pierna, he anat al Rutor, he anat a la patrulla. Lo d'avui, evidentment, la meteorologia hi fa molt, no? I hem tingut 2 dies excel·lents, que mires, que veus les muntanyes, perfecte. Però és que et puc dir, de totes les curses que he fet, és que és una de les millors, més maques, més ben organitzades, que també s'ha de tindre en compte, a vegades dius als alts, s'ha d'organitzar bé una cursa, i més quan és tan llarga, els avituallaments genials, la gent, amb els controls, tothom, vull dir, és que un 10. Tot un èxit, doncs, el que s'ha viscut a la 3a edició de l'Andorra Esquimo. L'organització ja pensa en l'edició de l'any vinent, amb la mirada posada en donar un pas més i ampliar amb distància i desnivell els 70 quilòmetres i 5.000 metres que ha plantejat l'Esquimo 10, des de Naturlàndia a Arcalís.